I anem en directe a Ràpita per cercar la darrera hora de l'accident que s'ha cobrat la vida d'una nina de només 9 anys. Allà hi ha la nostra companya Marta Vergas. Marta, bon vespre. Què ha passat exactament? Bé, els fets han passat avui a hora baixa quan aquesta nina, com deies, de 9 anys, viatjaven son pare i sa mare a bord d'una llanxa pneumàtica. Segons indiquen alguns testimonis presencials, hauria estat el moment en què un cop de mar hauria fet que aquesta nina sortís despedida de l'embarcació i hauria estat el moment en què l'hèlix del motor li hauria passat per damunt i l'hauria deixat mal ferida. De fet, l'abast de les lesions ha estat tan sever que ni el socorrista de la torre de vigilància ni tampoc els metges del 061 que s'han desplaçat fins aquí han pogut fer res per salvar-li la vida i s'han hagut de limitar a certificar la seva mort. També han pogut saber que aquesta família procedeix de Burgos i que hauria llogat aquesta barca pneumàtica a la colònia de Sant Jordi perquè estan passant uns dies de vacances aquí a Mallorca. Anaven amb una barca de lloguer de la colònia i la nina ha caigut i per tant son pare li ha passat en la barca per damunt i les hèlices li han pegat pel cap i després l'han traslladada en el xiringuito de socorristes i han dit que s'havia mort la nina. Per anar amb una Zodiac no era el dia més apropiat perquè la Zodiac boten molt de Montsaigo. El problema és que potser amb un centrat d'una ona la nina ha estat quan ha pegat a la mà. La Guàrdia Civil també s'ha desplaçat fins aquí, s'ha fet càrrec de la investigació, ara, a hores d'ara, que ja és de nit. Tot l'operatiu ja s'ha retirat, però, òbviament, aquest desgraciat succés ha deixat una forta commoció aquí al nucli mariner de Sa Ràpita.